Estem aquí avui, aquí a Vic mateix, perquè s'acosta a Carnestoltes i com podem anar per Carnestoltes? Doncs aquí al Mali. Anem a veure què té avui el Mali perquè ens puguem disfressar bé. Anem cap a dintre? Hola, bon dia. Bon dia. Hola, Lluïsa. Hola. Venim a veure'n a tu. Hola, bon dia, benvinguts. Saps que per Carnestoltes i pels petardos de primer a veure sempre. Eh? Ben fet, gràcies. Vols sortir un moment aquí? Eh? Com estàs? Bé, mira. Bueno, primerament això, saps per què t'ho donen ràpid? Perquè pesa. No, perquè va molla. Bueno, ara que sonem un paper sota. Posi un paper sota i ja està, eh? Gràcies. Ens ensenyaràs una mica què tens aquest any de Carnestoltes? Sí, sí, sí. I què és el que es porta més? Bueno. Perquè de què ens podríem disfressar nosaltres? Mira, jo què sé, podria anar de clàssics com amb uns pirates o uns personatges d'època. Amb el càmera com el volies disfressar tu? Home, li podries posar un superheroi, per exemple. Ah, sí? Sí. Això per què? És perquè és jove? Bueno, no, perquè, a veure, pot estar bé. Sí, sí, podria anar de Flash o de Capità Amèrica o d'un personatge d'aquests de Marvel. T'hi veus amb això, nen? No sé què dir-te, t'hi veig més a tu, potser, Això ha sigut una punyegada, No, de Flash. Jo t'hi veig... no, de Capità Amèrica t'hi veig més a tu. Això de quin superheroi és, això que portes? Això és una burbuja, és una bombolla per Genet. Vaig una mica retrasat tot això, Mario, em puc disfressar de bombolla? Sí, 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 sí. Ara què em falta amb la bombolla? Bueno, et faltaria una perruca dorada i un maquillatge ben daurat, i apa. Això porta molta feina. Sí. Ens ensenyes una mica tot com va? Sí, bueno, teniu, per exemple, en aquest apartat d'aquí, i tenim tot això el que... Això disfruto molt amb la gent quan van cada vegada millor, Oh, clar, vull dir, hi ha gent que s'ocorre, hi ha gent que no, però hi ha gent que sí. Però és que s'ocorren amb tot, eh? Sí, bon maquillatge, tu ho tens tot aquí preparat, sí, no? Sí, maquillatge, sí, tot, sí. No? Sí, sí. Tot és venta o és també... No, ara ja tot és venta. Tot és venta, sí, no? Sí, sí, sí. El tema del lloguer ja fa anys que el vam deixar, perquè és que arribava un punt que vam arribar a 3.000 i pico vestits i no sabíem ni què fer de les coses. No, i després van sortir els vestits que ja venien bons i fets i fora, i ja està. I més que això no vas a ser allò tan... No, i saps què passa? Que si és de compra te'l pots escurçar, en fas el que vulguis. Sí. Si és un lloguer, doncs has de vigilar, que no l'espatllis, no. La gent ara tira més per venta i això. No sé, dels pijames, per exemple, teniu... Que sí que es porten pijames, aquest dia vaig veure... Bueno, pijames ja fa com 6 o 7 anys que es porten. Aquest, per exemple, és una girafa... Que i són d'aquests gèneres així, que agraden. I aquí en aquest espai, en aquest triangle petit, tenim el que són els bebès. Per la canelleta, no? Sí, que són vestits doncs, de 12 a 18 mesos, o de 18 mesos a 24, que són pels més bebès, pels més petits. Els petits així de 4, de 4 anys a 6... Ja saltaríem allà. Perquè jo... Els personatges dels, aquests, sí. Dels saps, saps per què t'ho dic? Perquè en tenim un de 4 anys i aquest el torna boig. Clar, en Flash. Aquest el torna boig. Doncs aquí hi ha els de Marvel, que són els personatges, diguéssim. I aquest ja per una mica més grandets, aquests? Bueno, d'aquí hi ha totes les talles, Totes les talles, Fins i tot hi ha adults d'aquests d'aquí. Sí. I després ja saltaríem als altres vestidors, que els tenim organitzats, doncs, per exemple, 3-4 anys, 5-6... Això ja és per nena, 7, no? 9, hi ha nens i nenes. Nens i nenes, no? Aquí, per exemple, pots veure una foto d'una nena policia, però que també hi ha el nen policia. Ah, bé, no, es pot ara, ja no es mira tant, això, Exacte. Des de ara, això és tot com és... els herois, que l'Espiderman era nen, doncs ara també pot ser nena. I aquest aquí, així, és llarg, així, què és això? Aquest és un alien. Aquest és un alien molt especial. és divertit, l'alien. Sí, tenim sí, un grup molt gran de Platja d'Aro que, per exemple, l'han agafat. Està bé. I vull dir, faran molt efecte perquè són cap a 200, vull dir que... Hosti, però tots iguals. Sí, n'hi ha tots iguals. Que guapo, no? Sí, sí, sí. Que guapo. I aquí, bueno, tenim l'apartat del que serien els antifassos, les corones, les mitges... Sí. Allà hi ha tota la secció pirates, que hi ha els barrets, els mocadors, cabells, Sí, els lloros... Bueno, tot el que és la piratada. Què és els lloros? Els lloros, que porten els pilats. Ah, mare, porten els lloros, sí. Per portar-lo aquí dalt a l'espatlla. No diu res d'aquest? No, aquest es porta bé, aquest es porta bé. Sí, sí, sí. Hosti, però tens molta cosa, Això per què és això? Això són unes banyes de Malèfica. De la bruixa aquella? De la bruixa Malèfica, sí. Que guapo. Sí, sí. Que clar, tant pots agafar una disfressa sencera com complements i muntar-te tu una disfressa. Aquests dies deu estar la gent. Què espera, a última hora? O sigui, hi ha gent que rumien molt, altres que són d'últim moment.
Aquests també hi perquè són. Perquè llavors el... Em deixes anar a obrir aquell llum d'allà, que me l'he deixat. Sí. Tu, Richard, aquest dia es passaràs. Jo? No sé què podria fer amb aquest any. Què sembla que em podria... Què penseu que podria... No riguis, eh? Aquesta rialla és molt cabrona, eh? Hi ha una disfressa. Ai, sí, sí. Aviam. Ara per mi, aviam, eh? És una pinyata. Ara me la... La pinyata és divertida, sí, sí. No, eh? No, sí, m'agrada, eh? És la pinyata molt, és divertida. Molt guapa, eh? Molt guapa, sí, sí. La pinyata és una disfressa. O sigui, en vez de la gorra, em poso el cap de la pinyata dalt, no? Tot, sí. Sí, sí, sí. I aquí tindríem els adults. O sigui, els adults són els grans. Els grans, eh? Per homes i dones. Sí, que amb bé. Això que us deia dels herois, per exemple, aquest, que ve ser el Capità Amèrica, però en aquest cas es diu Capità Vodka. Vale? Perquè són relacionats tots amb l'alcohol. Ah, vale, vale, vale. Vale? Ah, vale, vale, vale. Sí, ja m'estranyava, sí, sí, sí. Això, eh? Igual que la noia, doncs, que és la Mojito Girl. Que guapa, no? Molt bé, molt bé, eh? Tens, hi ha gènere aquí, eh? Sí, sí, sí. Aquí teniu l'apartat de lo que són les caretes, perquè hi ha qui diu jo em poso una careta i prou. També és una altra opció. Clar, ja des del que va de cap a peus disfressat, o amb el que diu jo em poso una careta i ja en tinc prou. Això quin ja... és el Carnestoltes que et porta més gent? El de Torelló? Sí. El de Sant Hipòlit? Ai, de Sant Hipòlit no, el de Centelles? Bueno, saps què passa? Que se m'agrupen una mica. I a Centelles, com que... Ve tot de junt, eh? Sí, i com que és un poble que constantment fan festes, perquè van Nadal, Reis, Festa del Pi... Sí, es fan moltes les festes, les Bruixes, eh? Carnaval, sí. Vull dir... És un poble molt festiu. Molt festiu, sí, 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 eh? Està molt bé. Molt sí, bé, sí, molt sí, bé, sí, molt sí. Bé. Tens, que tens, ho tens. Aquest any un dels personatges que ha marcat molt la pauta és la Miércoles. Que és aquella nena de la por, no? De la família Adams. De la família Adams. I és una sèrie de fa 30 anys, però que ara han fet 8 capítols d'una sèrie i el jovent... Bueno, el jovent. Tornen amb això, els no? Nens han descobert la Mirka. Aquesta nena, no? La família Adam, sí. Sí que feia sí, sí. Mitja por, eh? Bueno, clar, tota la família eren bastant tètrics. Sí, sí, sí. A veure, que... I això són la família de policies? No, això són els caps de Playmobil. Ah, ah, ah. O sigui, és aquest personatge ah, sí, sí, que tu pots anar de Playmobil sí. I et poses la disfressa que vols. Pot ser el Playmobil. Que maco, tu. Aquest és en Darth Vader. Sí. També està bé. Molt bé, molt bé. Això, doncs, és per les que volen anar tipus pin-up. Hi ha les fandilles, hi ha el que són les perruques. Se t'ho proven aquí, no? A vegades hi ha coses que sí? Sí. O sigui, hi ha productes que els deixem provar. Productes que no, perquè, bueno, no hi ha més. O sigui, és aquella... Com no pas d'estar a la mida. Si fa una mica més gran, no passa sí, per res. Sí, però vull dir-te que hi ha vestits que sí que fan tres talles. Sí. Però hi ha vestits que són talla única. Talla única. Sí, després sí, depèn sí. Molt de les alçades. I les pintures i tot el rotllo que m'has dit que també... Ui, que maco, sí, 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 sí. Aquest és el de la bruixa, no? Sí, clar, en tens de bruixes, en tens, doncs, d'aquests així, gorres d'aquestes, que són, de, per exemple, de la sèrie Peaky Blinders. Sí. Que també estan bé, les típiques barretines de tota la vida, de barrufet o de català. Aquests barrets així marrons, a quina sèrie són, això? Bueno, això són steampunks. És una sèrie que van amb barrets de copa i amb unes sí. Ulleres, que també estan bé. I aquestes de policia, ai, de marins, eh? Policies, mariners, bombers, hosti, que guapo. I vikings... Aquests són així de festa. Ah, és de festa, no? Sí, o sigui, aquests es poden acoplar a qualsevol disfressa. Tens cosa preciosa, preciosa, preciosa. Sí, sí, tens sí. Molta cosa, eh? I d'això de les pintures que em dius, ho tenim allà. Vull dir, aquí una... Aquesta també és una de les que això es porten, això és una armilla. Eh? Una armilla que... Que es porten bastant, això? Sí, clar. Perquè hi ha gent que per Halloween no es disfressen, sí. Però per Carnaval es disfressen de por. De por. Però al revés. Bueno, al revés no, cadascú s'ho fa, cadascú com fa quan vol, no? Aquí hi ha tota la secció Harry Potter. Ai, que m'agrada molt ara a mi, eh? Petits. Aquella gorra, allò que t'he dit de bruixa, allò era de Harry Potter, sí, no? Sí, clar. És que hi ha molts personatges. Sí, sí, sí. Sí, sí, aquests sí. Estan molt bé. Estan molt bé, eh? I aquí sobre el mostrador tindríem tot el que és maquillatges, sigui per la pell o sigui pels cabells. Mm. Hi ha els esprais de pintar el cabell, després aquí hi haurien els maquillatges a l'aigua, que a la gent doncs, els li agraden molt perquè encara que vas pintat i et toquis no deixen sí. I es queden no, tota no, la festa... No exacte. Et queden tota la festa ben posat i estan molt bé. Sí, sí. Doncs, bueno, Lluïsa, hem quedat cada any més, més i millor, eh? Esperem-ho, sí, perquè, sí, clar, sí. Veníem de pandèmies i d'històries i... Per això aquest any deu ser el primer any després de la pandèmia, no? Que es farà bé. Exacte, sí, eh? Perquè l'any passat es va fer, però es va fer més tard, sí. Que no està pas malament per la temperatura fer-lo més tard, sí. Però
que a vegades hi ha gent que diu no, no ha de ser, el dia de Carnaval és el febrer, doncs ha de ser el febrer. Si l'any passat es va fer amb una altra... No recordo el dia de març, però es va fer cap a març, primers de març. I aquí també hi ha tot l'apartat de lo que serien complements de joies, de collarets pirates o de medalles militars o de piercings falsos. Sí, que guapo. Tot un pilot de coses. Aquests piercings falsos? Ja el tenim disfressat. Ah, ja està. Sí, m'han posat, eh? Este és bon noi aquest que ens acompanya avui. Sí, sí, ja ho veig, ja ho veig. Ja ho veig, que és bon noi. Doncs, Lluïsa. Moltes gràcies. Hasta pels petardos. Ah, eh? Molt bé, maco. Doncs, llavors ens tornem a veure. Que vagi bé, que tinguis molta sort i que la gent es pugui disfressar perquè no serà per falta de coses, eh? Ja, però bueno, esperem que... Em veig amb una cara més alegre. Això vol dir que tens molta gent a comprar. Va, ratos, ja t'ho dic. Hi ha estones que estem així. Perquè, esclar, després de la pandèmia, que ningú es disfressava perquè ja tot feia por. És que és aquest el problema. Sí. Sí. La gent en tenim ganes, eh? Sí. I per sort tenim molta gent de fora, amb encàrrecs. 6 hores. Moltes gràcies. Que vagi bé, Lluïsa. Gràcies, maco. Que tingui sort. Merci, igualment. Adéu. Vale, adiós. Adéu. Anem? No t'emportes res, nen? No? No? I de girafa? No quedaries bé de girafa? M'ha fet una mirada? No, tu, amb això que portes ja pots anar on vulguis. Ai, no, què m'ha posat? Que no te n'has de compte. Ai, no. És que és la pera. Què m'ha posat? Una mica més i surto fora, eh? He sentit que em posava el cap, però m'he pensat que m'havia posat la càmera. Que vagi bé. Adiós. Adéu. Bueno, doncs ara ens anirem cap al centre de Vic, no, Òscar? Sí. Cap al centre de Vic. Cap al centre de Vic, a veure què trobem. Adéu. Vale. Sí, sí. Anem cap allà. Ara estem aquí al carrer Manlleu i anem a veure l'estanc de la Lourdes perquè em sembla que ens deixa, em sembla que es jubila. Anem a veure? Hola! Hola! No sé si passarem o has de sortir fora. Eh? Pots venir-nos a veure? Sí, et porto un forero. Hola, com esteu? Tot bé? Bé, bé, molt bé. Venim a veure la Lourdes perquè em sembla que ens deixa, no? La Lourdes el vols jubilar, sí, la Lourdes. I que deixeu jubilar, que deixes jubilar, nena. Jo, que la deixo jubilar, ja li toca. Ja li toca, no? Quina, sortim? Sí, sortim. Vale. Passi, passi, senyor. Que sortiràs al diari. Hola, què tal? Com estàs? Bé, molt bé. Tot bé o no? Sí, perfecte. Després de quants anys ens vols dins de Déu? Doncs mira, després de... Buf, ja no me'n recordo, 45... 45, que sóc aquí. 45 anys, Déu-n'hi-do, eh? Tota una vida, eh? Tota una vida, sí. De nena ja venia... I sempre has estat aquí en aquest lloc o has canviat de lloc? No, durant 10 anys vaig marxar a muntar un negoci per la família, del meu amic meu. Sí, està bé, no? Però també relacionat amb l'estanc? No. No tenia res a veure. O sigui, tot el teu, tot el que saps tu és d'aquí dintre? Ah, això mateix, sí, d'estanc, d'estanquera. Estanquera. I no et sap greu marxar? Home, sentiment n'hi ha, eh? Perquè és tot una 3 generacions. Hi havia la iaia, després la mare i ara jo. Està bé, no? I ara sí que he dit prou. També has donat passants premis, no? Sí, Déu-n'hi-do. I ara avui em preguntava sempre, em pregunto, quan tu has donat els premis, llavors la gent té alguna atenció o no? Ai, tothom et promet, però a la llarga no et donen... No et donen res. Les gràcies i encara... Ni una copa de cava... No. Res. Ha arribat alguna coseta, però poca. Però bueno, ja està bé, eh? Ningú té una obligació. Clar. La propaganda és el millor. Sí, perquè és clar, llavors això sona molt, no? Sí. Quan has donat premis, te'n recordes? Aquest any 22, 5 de bons, d'aquests que han d'anar al banc. Déu-n'hi-do, no?
Molt bé, molt bé. Estem molt contents i això ha anat molt bé per la propaganda. No has desgarrapat res de tot això? No, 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 no. O sigui, tu no has desgarrapat res? No, però dono molta gràcia a donar-los. Vull dir, donar-los fa molta il·lusió. A tu no els fos. Que saps que és el motiu, eh? Ole, ole. I les facis créixer i pensis sempre en nosaltres, eh? I tant que sí. Lourdes, parla'ns una mica més. Aquest lloc tan emblemàtic d'aquí Vic, que és el centre de Vic, eh? Tu vius aquí al centre, també, o no? Sí, sí, sí. Així res, això no trobaràs, fas a faltar res. A prop, no, no. I la gent, què et diu la gent perquè marxes? Ui, la gent diu, que tristos quedarem. Sí, no, perquè... Amb l'alegria que portes, bueno. Exacte, exacte, sí, sí, perquè és això, no. Deixaria una parella molt alegre. És això, no, que tu ets una persona dinàmica. Sí, sí, però bueno. I després de l'epidèmia, perquè amb l'epidèmia com va anar? Bueno... Com tot, com tot. Durant la pandèmia vam obrir, però es venia molt poc i després, mica a mica, va anar pujant un altre cop. I ara ja tornava a estar en plena marxa altra vegada, tot, no? Sí, ara ja és plena marxa. Igual que amb la loteria i tot, ja la gent ja compra i... I ja està. I va tot bé, no? Tot normal, perfecte. Guaita, si pots despedir de la gent, pots dir alguna cosa aquí a la cambra, de tots els seus clients els hi pots dir que te'n vas i... Ai, sí, molt agraïts a tots els clients que han confiat en mi, que han vingut al meu establiment, i us dono moltes gràcies i estic molt contenta. Agraïda, molt agraïda. No ploraràs quan marxis? Suposo que una mica emocionada, sí. I et faran alguna despedida? Ni idea. No ho saps? No, no ho sé. Bueno, no parlem pas de coses tristes, eh? No! Perquè tu ets una persona alegre i no capaç que parlem de coses tristes, eh? Molt bé. Doncs, bueno, que vagi molt bé, que tinguis molta sort. I ja ens anirem veient per aquí, perquè som biguetans. Oh, i tant, voltarem, voltarem. Ja ens anirem per aquí. Voltarem. Doncs ja ens anirem veient. Molt amable. Que vagi bé, que tinguis molta sort. Gràcies per tots. Adéu-siau. Vale, adéu, Lourdes. Despeixa't a tothom. Adéu-siau. Que vagi bé. Gràcies. Nen, m'he quedat amb el cap amb el Carnestoltes. Sí, ja t'he vist que t'ha agradat, eh? Sí, sí. Com no havies vist que t'havien posat alguna cosa al cap? No, pensava, he vist que s'emportava la càmera i he pensat, m'ha ficat un moment la càmera. Home, però la càmera cau aquí dalt. Oh, però bueno, però ja ho sé. Ah, però tens la visera, eh? Ah, sí, però tinc la visera. Aquí s'aguanta tot. Aquí s'aguanta. Aniràs a Carnaval, o t'agradava abans? Sí, sí, sí. Tu has anat als carnavals d'aquest disfressat de què? Sí. O no hi vas? De més jove sí que hi anava més. Ah, sí? Quan eres jove, perquè ara ets molt gran, eh? Ara som més grans, sí. No, havia anat de tot, jo crec que de lo típic, de jugador de rugbi, de mecànic, de bomber, de tot. Tots els oficis que prens ara? De tot, abans ja es disfressava amb els oficis que ara... Clar, ja anava... Tela, tela, eh? Sí, sí, sí. Però sí, clar, però després ja veu gent... Que jo crec que el xulo d'un carnaval és anar amb una carrossa, amb gent que vagi disfressada com tu, que hi hagi molta gent, per allà jo crec que... Bueno, ara ja hi vas amb una carrossa. Qui, tu? Home, sóc una mica carrossa, ja no. No, home, què vols dir? 50 anys no estan? Ah, no, sí, 7. Ah, 57. Sí, sí. Sí, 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 sí. Què pugui dir-te? Què? I a mi, de què em veies disfressat? Però ara la veritat, en sèrio. No, no, no facis aquest nombre de mirar-me perquè m'has vist de sobre. Com d'això, de Harry Potter, has dit que t'agradava, no? Sí. I et veig això. Però de quin d'aquells del Harry Potter? Aviam, ara veiem què em dirà. Del director de l'escola, aquell que és més vell, no? Fot falta la barba. Ah, sí? Cabell blanc i barba, no? Sí, exacte. Doncs tornem a anar amb la vella, m'agafo el cabell blanc, no? O que m'hi vengui la barba. Si t'haguessis de disfressar, de què et disfressaries? Jo, si m'hagués de disfressar, de què? T'ho he dit abans, però no t'ho pas dir-ho, eh? De què? No. No, allò no ho dic, eh? De què? No. De què em podria disfressar? Aviam. Abans es disfressàvem, els homes tenien d'allò. Què? Eh? Bon noi aquest també, eh? Sí. Eh? Abans què? Abans es disfressaven tots, els homes tenien com a trolló, fan allò de les senyoretes, vestir-se de dona. Però de dona de putón. De dona de rebeguera, d'aquelles de cantonada, saps? I jo les vegades que m'hi he disfressat era d'això. Senyoretes Jumanotges és molt divertit, eh? Molt, molt. Quan és això, aviat, no? La setmana, aquesta setmana ja, aquest dijous. Hem de mirar qui guanya... No, aquest divendres. Hem de mirar qui guanya la carrossa, no? Perquè els haurem d'anar a veure, no? I tant, sí. Vam anar a Borgonya a veure els que guanyen el primer premi. Veurem aquest any. Home, segur, no? Perquè aquests sempre... Sempre guanyen, eh? Alguna bogeria, sí. Doncs els desitgem que guanyin, no? Aquí. Els desitgem que guanyin, eh? Algú de la comarca. Algú de la comarca, eh? I nosaltres anem corrents a portar-los i les fos. I tant, i tant, i tant. I tant. Si no... I tu et veuran dalt d'una carrossa? No t'havien proposat alguna vegada? Sí. Però aquí no. Ah. Aquí una vegada m'ho van proposar-ho, eh? Però no va acabar d'encaixar. Ah, sí? Vaig fer Taradell. Ah. O Carnestoltes de Taradell. Home, per això et dic. Vaig ser la reinona de Taradell. La reina Carnestoltes. La reina de Carnestoltes de Taradell. Seria xulo un carnaval aquí a Vic, eh? Seria xulo, eh? Seria xulo. Sí, sí, aquí no en fan, eh? Que raro, no? Seria xulo, però. Ho trobo molt raro que en facin. Diu, Joan,
Ho trobo molt raro que aquí no es faci, eh? Bueno, cada poble té les seves festes, jo sí, crec. Sí, sí. Bueno, ja doncs bueno. Doncs va, ens deixem i cap a Carnaval. Però no ens ha dit, eh? Ja acabo, eh? De què? No ens has dit de què aniràs tu aquest any. Aquest any no aniré disfressat. Ah, no vas disfressat? No. Puedes anar disfressat de càmera, ja ho tens sota punt. Sí, d'aprenent, em puc triar. D'aprenent, puc triar, exacte. Puc triar. Pots triar. Sí, eh? Soc com l'inspector Gadget, eh? Es pot disfressar de... Ara em poso això i ja poso que t'ho rato una altra cosa, no? Ja està, com en Superman a la cabina. No serà per roba, eh? Per estis, eh? Perquè hi ha hagut per perruques, la Lluïsa té de tot. Ja anirem, ens donarem doncs una volta. Que vagi bé. Vale. La setmana que ve hi tornem, eh? Digue'ls-hi tu també, que no sigui solament jo. No, ens veiem la setmana que ve. Ara vull, diem tots dos adiós. Adiós.